Catalunya se situa com a líder d'Espanya en rebre turistes estrangers el 2013, any que va rebre un total de 15,6 milions de turistes, incrementant així un 8% respecte a les dades de l'any anterior. Fent un balanç econòmic, el turisme ha deixat al nostre territori gairebé 14.200 milions d'euros, un 14% més del que va deixar el 2012. Així doncs, un de cada quatre turistes que visiten Espanya venen a Catalunya i recapten el 25,8% del turisme espanyol. L'activitat del territori català ha ajudat a situar l'estat espanyol com el tercer país més visitat del món, per darrere només de França i Estats Units. Els països que més ens han visitat han estat, en aquest ordre, el Regne Unit, Alemanya, França, els països nòrdics i Rússia.